Bones a tothom en aquest nou dia de confinament, i ja en són uns quants, en aquest moment històric que estem vivint a nivell mundial i del qual el Principat d'Andorra no n'és cap excepció. Soc el Joan Ayala, historiador i arxiver del Comú d'Andorra la Vella. Jo m'hi sumo amb aquesta iniciativa per tal de col·laborar i entre tots fer que portem aquesta situació el millor possible. Jo vull avui plantejar-vos un fet relacionat amb la història d'Andorra, en concret l'afectació de l'anomenada grip espanyola l'any 1918. Molts de vosaltres ja sabeu que de fet està mal anomenada com a grip espanyola, ja que l'origen va ser a Kansas, Estats Units, a través d'uns soldats americans que la propagarien en uns moviments bèl·lics cap a França, i des de França s'expandiria per la resta d'Europa. Cal recordar que aquest any 1918, sobretot a cavall i a la fi, és quan és el període de la finalització de la Primera Guerra Mundial. Doncs bé, els nostres representants, el Consell General, conscient de la situació de la grip, va prendre una decisió. En concret, el 24 de setembre de 1918, surt reflectit al llibre d'actes com decideix posar vigilants en diversos indrets del país per prohibir l'entrada de persones i animals. Aquests vigilants es van posar al pas de la casa, Incles, Arinsal i el Serrat. En certa manera, seria fer com estan fent ara les nostres autoritats, evitar que es propagués aquesta grip. A més, surt reflectit que a cada parròquia s'ha de crear una junta de sanitat en la qual ha d'incloure un metge, un ecònom i alguns propietaris de cada parròquia. Aquest tancament de la frontera sobretot es va focalitzar a França. Algunes fonts m'indiquen que poder també es va tancar la frontera espanyola, tot i que això no ho puc assegurar al 100%. A mode d'exemple, també dir-vos que alguns comuns, com el de Canell i Ordino, doncs demanen misses cantades i protecció a la nostra patrona, la Verge de Meritxell, per tal de que ens protegeixi d'aquesta grip. Doncs bé, aquesta decisió, que en teoria té tot el sentit sanitari, doncs va tindre una repercussió política. Per què? Doncs semblaria que el nostre veguer francès, Romeu, malgrat entendre que la situació era de gravetat i urgent i no ho qüestionava en aquest sentit, considerava que el Consell General no estava legitimat per prendre una decisió d'aquesta manera, de manera unilateral, perquè considerava que els copríncips eren els que ostentaven la sobirania i, per tant, el Consell General, si ho feia, ho havia de fer amb l'aval dels copríncips. Ell, òbviament, ho enfocava des del punt de vista francès. A més, en un moment en què les relacions amb el bisbe Benlloc no eren del tot fluides. Aleshores veiem un element jurídic que surt en aquest moment, i a més coincident amb la Primera Guerra Mundial. El Consell General xoca amb les limitacions jurídiques per les quals, tot i voler prendre una decisió, el sistema del Coprincipat obligava a que havia de tindre la corresponent autorització dels coprínceps i havia de ser molt curós a l'hora de prendre qualsevol decisió, inclús amb alguna que estava totalment justificada per motius de salut. Les actes ens diuen que la frontera es va tornar a reobrir el 25 d'octubre de 1918.
amb la qual cosa entenem que el pas va estar limitat durant un mes. Aquest fet us explico una miqueta comparativament amb el que està passant ara i en relació amb tot el procés històric que hem viscut. És a dir, des del 1993, la Constitució ens transfereix al poble la sobirania. I ara estem veient com les nostres autoritats són les que estan legislant, decidint i prenent les mesures escaients. Això sí, tenen la potestat de demanar la intercessió dels coprínceps. Us volia plantejar aquestes dues grips amb aquests 100 anys de diferència i amb les dues visions contraposades a nivell jurídic. En aquell moment, Andorra no tenia la sobirania perquè la ostentaven els coprínceps. En aquesta pandèmia són les nostres autoritats que tenen la capacitat de poder-ho fer i és un element en el qual doncs, veiem les dues maneres des d'un prisma jurídic. I bé, simplement era això, traspassar-vos aquest element històric en certa manera amb una similitud i amb una diferència. Res més, desitjar-vos a tots que tingueu molta força i que segur que ens en sortirem com ens hem sortit al llarg de la història. Visca Andorra!